Molt bona nit, soc Francesc Torres, showman, des dels de Carpe Diem Televisió, i és un plaer avui estar en directe des de la ciutat de Reus, la capital del Baix Camp, on avui ens endinsarem a lo que és el Ganxet Pinxo, la ruta de tapes per la ciutat de Reus. Així que us convido que anem de rutes de tapes per Reus amb el Ganxet Pinxo 2014, amb Francesc Torres i amb els de Carpe Diem Televisió. Som-hi! Ens trobem al restaurant Casa Cuder de la plaça Mercadal, en el qual han fet un pinxo anomenat caneló de botifarra amb esparracada, amb pera i encenats de foie. Així que anem a dintre a veure què diu la gent, a veure què els sembla. M'acompanyeu? Estan aquí fent la seva xerrada, aquesta gent? Està fent... Bona nit. Què esteu fent al pinxo? Ja hem acabat, però sí. De Casa Cuder, ja ho veieu, eh? És el primer pinxo que feu de la nit? Lo cinquè. El cinquè. I una pregunta que us volia fer, és el cinquè pinxo. Com ho feu això? Beveu tota la nit cerveses amb el pinxo o bé comenceu amb cerveses i després acabareu amb aigua? Com ho feu això? Sobre la marxa. Sobre la marxa. Sí. En principi ja fem amb cervesa i si s'ha de parar, se para i si no, pues se continua. Però se para per pixar o què vols dir amb això que es para? Pixar, s'han de conduir, aquestes coses així, una mica de coneixement. Això aquest noi se'n va després de festa, no? Ah, que això és el clau, o ens quedem o marxem. Si Hi ha algú que estigui animadet ja d'aquí a la taula o què? No, estem bé. Esteu bé tots? 5 quintets amb 5 menjars. Anem amb el follonero aquest de Marçà, a veure què diu. Què vols que digui? Com és que has vingut cap a Reus a fer un pinxo? Que no teniu allí per fer pinxos o què? Home, allí està una mica aïllat i hi ha poca varietat. Jo em penso que venen des de fora, venen a agafar idees a Reus i diuen, escolta'm, això ho muntarem a Marçà, no? Directament venim, atipamos i a fotre-nos-ho tot. I anar-vos contentillos també, no? Que sí, la clau és menjar moltes tapes i beure molta cervesa. I és el primer any que vens aquí a fer el Ganxet Pinxo? Ja fa un parell o 3 d'anys que venim. I què et sembla això? T'agrada? Milloraries alguna cosa? Ho trobes car? Com ho veus? No, ho trobo bé, Vull dir, m'agrada, les tapes estan bones, la cervesa també, doncs collons, que duri. I la companyia també és bona, doncs... La companyia està perfecta, doncs no. Em penso que estàs enamorat de Reus, no, tu? Home, enamorat tampoc no, però vull dir, quan fan coses així destacades, doncs és bonic baixar. Quina gent més maca, eh? Des de fora venen a veure Reus, eh? Sí, senyor. Seguim per aquí a Reus, que veiem que hi ha molt de moviment per la ciutat de Reus. I quan estem per aquí a la plaça Mercadal, Mital, hòstia, ens hem trobat aquí a l'Andreu. Andreu, bona nit. Què tal, com anem? Bona nit. Aquesta nit serà famós l'Andreu, eh? Sí, tal, a tope. Veig que estàs molt ben acompanyat, eh? Molt ben acompanyat. Ens les presentes o no? Mira, ella és la Sandra. No, hola. Hola. Aquesta és menys tímida, eh? Ja ho veieu, no? Issa, tu vols parlar una mica o no? Sí, i tant, ella parla ja. Ja veus que us heu fotut el pinxo d'aquí, no? On estem? Estem al Déu-n'hi-do, estem ara. Per cert, què em dieu vosaltres? Us ha agradat el pinxo? Molt bo, aquest és molt bo, sí. Per quantitat i per qualitat de... Sí, és una empanada així gallega. Argentina, molt bona, la veritat. El que jo vull preguntar és el primer pinxo que fas aquesta nit o ja en portes uns quants? No, ja em porto... Bueno, és la primera nit que vinc i porto un abans, que hem anat a l'Antull, també estava bo. És el segon. I què acostumes a beure sempre? Vi blanc. Sí. I quants pinxos acostumes a acabar-te de menjar sempre? O sigui, a fer-ne, més o menys, a la ruta? 4 o 5. Amb 4 o 5 ja n'hi ha prou. I te fots sempre un vi o comences sempre amb el vi i acabes amb aigua? Com ho fas, això? No, sempre vi. Sí. Som de bona raça, nosaltres. Ja veieu que acabarà contentilla, no? I l'Andreu què es fot? A veure. I què t'has demanat de cervesa? Una estrella. No volem fer propaganda, però, que no paguen. No ens patrocinen encara. I t'ha agradat força el pinxo, a tu? Sí, hem fet l'empanada argentina de vedella amb espècies picants i tal. Interessant. Molt bo. Em penso que m'emportaré l'Andreu per fer de ruta perquè veig que li agrada molt això d'especificar bé els ingredients que contenen aquest ganxet pinxo. Doncs res, us deixo que acabeu de disfrutar de la màgica nit aquí a Reus i que vagi de gust, vale? Gràcies, bona nit. I ara ens trobem aquí a la plaça del Castell, al Tàstum, a veure si a aquesta gent els agrada o no aquest pinxo. Anem a anar per aquí dintre. Hola, bona nit. Bona nit. Què tal, com estem? Molt bé. És el primer pinxo d'aquesta nit o què? Sí, aquesta nit sí, és el primer. El primer pinxo, eh? El primer. De què és això que estàs menjant? Una hamburguesa amb ceba caramelitzada. No sé ben bé què més porta. I porta bacon. Que has begut alguna cosa ja o no has begut res encara? No, bueno, una miqueta de vinet. Una mica de vinet. Sí. I cervesa.
I cervesa. Ja veieu com va contentillo. He intentat demanar-li que m'expliqués el pinxo i ja ha començat molt bé. Semblava cuiner i ha acabat, doncs, a lo suyo, no? He acabat... Bé, està molt bo, eh? Com et dius, per cert? Jordi. Jordi, què t'anava a dir? Faràs més pinxos aquesta nit o no? De nit cauran uns quants. Uns quants. Sí. I tu ets d'aquells que comença amb vinet, cervesa i acaba amb aigua o continues bevent cervesa i vinet? Continuo bevent cervesa i vinet i cubatilla després. I cubatilla. Tu acabes la nit, o sigui, rodona, llavors. Clar, rodonet. Que ets d'aquí de Reus, Jordi? Sí. La primera vegada que fas de ganxet pinxo? No. És la tercera vegada que faig ganxet pinxo. I ho trobes tot correcte? Millories alguna cosa? Trauries la beguda amb el preu? Ho trobes car? Com ho veus, això? Home, jo ho veig bé, és que tu pagues 2,5 euros, et donen una tapeta, la teva birra o el vi, i perfecte. Perfecte. Ja veieu el Jordi, que estava contentíssim avui per fer un ganxet pinxo amb bona companyia. Ja veus que estan els teus companys aquí amagadets, els veus, no? Doncs no res, us deixo que acabo de disfrutar del ganxet pinxo. Moltes gràcies. Molt bé, vagi de gust, eh? Si m'inviteu a alguna cosa... Demana't el que vulguis. Sí? Sí? Escolta'm, un pinxo per aquí, que m'ha dit que inviten ells aquí, eh? Sí, que inviten ells, eh? I ara ens trobem aquí al Sushi Sora de Reus, que fa un ganxet pinxo de sushi. I anem a preguntar que hi trobem aquí dos noies, a veure què els ha semblat. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Us heu menjat ja el pinxo, pel que veig, no? Que només queda la beguda, no? Què us ha semblat aquest pinxo? Què era exactament aquest pinxo? Era diferent dels altres, suposo, no? Doncs sí, la veritat estava molt bo. Això el sé com com de sushi amb arròs i una mica de salsa de foie, m'ha semblat, no? La veritat és que estava molt bo i diferent. Sí, estava bo. És el primer ganxet pinxo d'aquesta nit? No, és el segon. És el segon, sí. I pel que veig esteu bevent és vi, no? Ho fem amb vi nosaltres. Sí. I sou dels que comenceu sempre amb vi i després acabeu amb aigua o continueu amb vi? Bueno, intentarem anar fent una miqueta amb aigua i vi, però més el vi. Ja veiem que els agrada acabar contentilles, no? Quants pinxos acabeu de... Bueno, us menjareu tot cas avui? O sou de menjar, més o menys? Home, a veure, per anar bé, jo crec que uns 5 pinxos. Que passa que, clar, sí, suposo que acabarem fent alguna tapa més en algun lloc, perquè és que si no, entre pinxo i la beguda acabes bevent més que no pas menjant, no? Sí. Ho trobeu bé? Alguna millora que faríeu també? Bé de preu i aquestes coses? O què faríeu, vosaltres? Què penseu? Bueno, el preu considero que està força bé. Vull dir, 2,50 euros tenir el pinxo i la beguda està força bé. Sí. Milloraríeu alguna cosa? A veure, tot s'ha de dir que jo crec que ha perdut una miqueta, no? Jo recordo, més al començament, les tapes eren una miqueta, sí, més generoses. Llavors, segons on, si ho mires bé, dius, a veure, pagues 2,50, sí que també t'entra la beguda, però ha disminuït. O sigui, el mateix local, fent més o menys el mateix, ha reduït a la meitat. Llavors, però bueno, acabes això, com deies, una miqueta contentet, però bueno, has d'acabar menjant amb alguna altra, vull dir, que van fent alguna tapa de més. Sí. Doncs molt bé, doncs acabeu de disfrutar aquesta nit amb molts pinxos. Intentem no arribar tard a casa tampoc i de poc contentilles. Prendrem nota de si heu begut molt vi o molt d'aigua també. Molt bé. Vale? Que vagi de gust. Bona nit. Gràcies. Bona nit. Bona nit. Doncs ens trobem ara al Flaps de Reus, on estan fent aquí 4 noies ben jovenetes al ganxet pinxo. Bona nit. Bona nit. Estan una mica tímides, has intentat convèncer una mica que facin una mica d'entrevista amb mi. És el primer pinxo d'aquesta nit? El segon no. El segon. Ja veieu que una s'ha fotut una cervesa. Això és una llimonada o s'ha fotut un gin tònic, això? No, llimonada. Llimonada, sí. Després el papa i la mama, què li diràs, eh? Mama, he fotut un gin tònic! Està sol, vols provar? Sí, no, que condueixo jo, eh? No res, llavors em diu que és el primer pinxo de la nit, o segon? Segon. Estan atentes, ja ho veieu, segon. Molt bé. Aquest pinxo, què tal, us ha agradat? Del Flaps? Està bastant bé. Està bastant bé. De què era? A veure si ho sabeu de què era.
De llom, patata i crec que portava formatge, la tomàquet Espinacs. I algun espinac. Ets cuinera, tu? És cuinera, ja ho veieu, és cuinera. Experta cuinera. És la primera vegada que feu el ganxet pinxo d'aquí de Reus o ja porteu més anys aquí? Cada cop que hi ha ganxet pinxo, cada cop venim. Cada 6 mesos complim. Sí. O sigui, no es poden passar falta llavors, no? És la tradició, ja quedem totes per fer el ganxet pinxo. Del ganxet pinxo milloraríeu alguna cosa o trobeu barat o car? Què us sembla això? No, jo crec que el preu està assequible, amb la beguda i la tapa està molt bé. És que potser són massa petit el pinxo per la beguda i potser acabes molt abans de menjar i després te quedes amb la beguda sola. Haurem de fer potser una mica més gran per acabar de... Sí. Perquè vosaltres, quan sortiu a fer un ganxet pinxo, acostumeu amb cerveses i vi i acabeu amb aigua o continueu bevent cerveses i vi? Jo sense alcohol des del principi perquè no puc beure alcohol. Ja veieu, papa i mama, aquesta nena no beu alcohol, eh? Ja ho veieu, eh? Està bevent una llimonada, eh? Les altres sí, les altres són les alcohòliques. Una mica. Una mica. De cap de setmana, però... Clar, és que és divendres i comença cada setmana ja, no? Ara mateix. Una mica sí, no va malament. Doncs no res, molt agraït i que acabeu disfrutar d'aquest ganxet pinxo de Reus. Gràcies, bona nit. Sentiu xivarri, no? Doncs no és perquè hi hagi molt de xivarri, sinó que em trobo ara mateix al restaurant Xivarri. Anem a preguntar a aquesta gent d'aquí, que està aquí fora la terrassa, a veure què els sembla aquest ganxet pinxo que estan menjant aquí. Molt bona nit. Benvinguts a una edició més del ganxet pinxo. Bona nit, gràcies. D'on sou vosaltres? Jo de Lleida. De Lleida? Sí. De la terra ferma. Jo sóc d'aquí, de Tarragona. De Tarragona o de Reus? Ah, de Tarragona, escolta'm, Ojo, ja ho veieu, els de Tarragona venen a Reus a menjar ganxet pinxo, com són els de Tarragona, Què prefereixes, Tarragona o Reus? Reus. Mira què et dic, Reus. M'agrada més Reus. Menys mal que algú de Tarragona ho confirma, això, És que jo, saps què passa? A mi m'agrada més Reus, perquè soc de Reus, no? I tinc molts piques amb els de Tarragona, no? Però, bueno, què hi farem per això? M'has dit que és de Lleida, no? Sí, de Lleida. I és la primera vegada que fas un ganxet pinxo? No, és la segona vegada, repeteixo. I ja has començat a menjar algun pinxo, és el primer que fas, el segon? És el cinquè, avui. Jo us he fet aquesta pregunta típica que faig a tothom. Consumeixes cervesa, vi... Cervesa. I comences amb cervesa, acabes amb aigua o què fas? No, cervesa fins al final. Ja, si es comença bé, s'ha d'acabar bé. I quants pinxos penses acabar-te o ja has fet el cupo ja? Jo crec que és l'últim, aquest. Aquest és l'últim, ja crec. Hòstia, ja amb 5 ja és l'últim. No fotem-li més, no? Què et sembla? Li fotem més, no? Jo necessito més, sí. Quants més o menys? Home, doncs com a mínim 8 per atibar-me bé, o sigui que... O sigui, l'has d'acompanyar, el xec. És que ell té més aguante. Jo em sembla que ja em planto aquí. O sigui, tu ets els que beus cervesa i te fots 5 pinxos i ja en tens prou, no? Hòstia. L'has d'acompanyar, no? Aquesta nit. Portaré al cotxe després cap a casa. Quin remei em tocarà? Sí? Oh. Cap a Lleida te'n vas després? No, em quedo a dormir aquí a casa d'ell. Molt bé, molt bé. I t'acabes tu també molts xampús o has de començar amb cervesa i acabes amb aigua? Jo sí que soc de començar amb cervesa i acabar amb aigua. Sí. I alguna cosa que has trobat de millores o has trobat una pega? Milloraries alguna cosa o trobes car? Digue'm més o menys què en penses del ganxet pinxo. No, doncs, molt bé, em sembla molt bé. Això és una cosa que a Lleida no es fa mai i és molt curiós i realment és una cosa que agrada, no? De poder sortir i anar provant cosetes diferents, doncs està molt bé. A mi m'agrada. Ja veieu que ve una persona de Lleida a agafar idees de Reus, acompanyat d'un de Tarragona també, per agafar idees, llavors què faran? S'emportarà el ganxet pinxo, se l'emportarà a Lleida, i quin nom li posaràs al pinxo a Lleida? Molt difícil m'has posat ara això, No ho sé, li ficarem lo caragol. Lo caragol, amb aquesta noia que s'està escapant, aquesta noia d'aquí, la follonera, s'escapa. Ella no vol sortir, però ha marxat i va xivatant, ho has vist, no? És la meva mànager. La teva mànager. Sí. O sigui, ja té mànager i tot, ja veieu, els de Lleida venen aquí, ens volen fotre, els de Tarragona també, ja veieu, els de Tarragona ens venen a fotre els pinxos també, i ja tenim el nom fins i tot dels pinxos de Lleida. Lo caragol, se dirà. O sigui, lo caragol ja té nom el pinxo de Lleida. O sigui, ja tenim a més a més el fundador del ganxet pinxo, que són els pinxos de Lleida, no? Sí, jo mateix ho faré ara i serà un èxit, Ara quan arribaré ja serà
La tapa estrella, ja la tens pensada, la tapa estrella? Algo amb cargols segur, és el típic de Lleida. Cargols i pomes, barrejats, segur que serà boníssim. Doncs ja ho veieu. Si voleu menjar cargols i pomes, visiteu aquest senyor que farà una bona tapa. Segur que aquest any ho tindràs ja preparat per això. Sí, ara estem al mar, doncs a mig abril ja ho tindrem. Ja ho tindrem, Doncs ja veieu, en primícia, avui pels de Carles i en televisió, amb el ganxet pinxo de Reus, ja tindrem el que serà el ganxet pinxo, el cargol pinxo de poma, no? Sí, exacte. T'inventaràs un nom raro d'aquests específics, de cargols. Això s'ha de pensar bé, si no després no funciona, s'ha de pensar bé. Tu t'has pensat algun pinxo, un altre nom? Hòstia, per Lleida? No sé, perquè això del cargol és que ja està agafat. No ho sé, doncs no ho sé. Potser també algun cargol, perquè allà és que només mengen cargols. No, mengem més coses, a part de cargols. Tenim molta cosa a Lleida. Terra de carns, i de cacera, i a la muntanya tenim de tot. Doncs ja veieu, amb el cargol Traubanya ens despedim des d'aquí del Xivarri, amb aquesta gent tan maca de Tarragona i Lleida, i amb les noies que s'escapen, i amb el seu amic allí aguantant la barana, també, ja veieu. Ens despedim, fins ara. Aquí, mira, Mario, fixa't aquí, unes noies que estan fent un selfie, ja veieu les seves poses, així. Feu una foto, Tu també vols sortir a la foto? Vine. Que ens feu una... Vinga, sortirem tots aquí a la foto. Hem sortit mones, les fotos, Ai. Bueno, què, que esteu de ganxet pinxo o no de festa? A veure, enteneu? De festa. De celebració. És el teu aniversari? Sí. Sí, un cumpleaños feliz, ¿no? Podem cantar-li? Cumpleaños feliz. Ai, que me poso vermella! Cumpleaños feliz. Te mato! No, està passant, sigue. Mireu els ulls d'aquesta noia, està tirant rajos, ara mateix. Quants anys fas? 17. Hòstia, si tingués 17 anys, tio. Mare Déu. Totes teniu 17? Sí. No, a punt. Jo 16. Som només dos, tenim 17. A punt, sí. O sigui, no heu fet ganxet pinxo, no? No. No? I'm sorry? What? Això que és un sushi o què has fet? Sí. Sushi. Diu, estàs centrifugant la rentadora, potser per dintre. És que tenemos una broma. Una broma, explica la broma, va, comparteix-la per tot. Perquè tenim amb un grup, ¿vale? I sempre que van a menjar sushi, ens envien fotos en plan sushi, llavors, per això. Molt bé. O sigui, ara no de festa, llavors, no? Bueno, encara no, a veure, d'aquí un ratet. Són les 10:55 i aquesta noia ja van de festa. Ja, imagineu com anem ja. La festa ve on anem nosaltres. Buah! Doncs ja veieu, si voleu anar de festa amb aquestes nenes, veniu a Reus. De 16 i 17 anys, ja us ho fareu vosaltres. La guarderia i el xumet ja ho sabeu. Hola! Bona nit, que hi vagi de gust la nit, vale? I felicitats, molts anys. Doncs ens trobem ara mateix al Cafè Teatre de Reus, envoltada d'una gent magnífica que sembla que porten una salsa dintre de riallera, i anem a veure que si els sembla aquest ganxet pitjor. Bona nit. Hola, bona nit. Aquest noi està molt seriós ara mateix, Però fa un moment estava rient, Ja veieu que es van ja contentillos. Aquesta noia no veieu com va de contentilla. Com et dius? Pere. Pere, ets de Reus, tu? D'on ets? De Vilallonga. De Vilallonga del Camp. És la primera vegada que fas la ruta del ganxet pinxo? Aquí a Reus, sí. Aquí a Reus. I llavors suposo que has fet Tarragona també, potser, no? No, Tarragona no. Vilallonga. Vilallonga també fan pinxo? I com es diuen els pinxos de Vilallonga? Com es diuen? Depèn del bar. Vilatapes, sí. En general, Vilatapes. Sí, fa un moment hem anat a veure un noi que ja està plagiant la imatge aquesta del ganxet pinxo per a Lleida. L'ha dit que el batejarà com a cargol pinxo, no? Però bueno, si Vilallonga ja té, doncs imagina't, no? És el primer pinxo que fas aquesta nit? No, és el quart. És el quart. I ets el que consumeix tota l'estona cervesa o vas variant amb aigua? Cervesa. Quants pinxos acabaràs avui? En quants? 5 o 6. 5 o 6. I algun gin tònic. El gin tònic em penso no regalen cap pinxo, No. Bueno, és igual, sense pinxo. I alguna millora? Ho trobes bé de preu? Què t'ha semblat? Molt bé. Menys un, que no m'agrada gaire, els altres bé. Ho trobes bé. Estàs acompanyat de moltes noies aquí ara mateix. També veiem dos xics que estan aquí amb el mòbil també, distrets, que es volen intervenir.
Tu també és el primer? Com que no tens que parlar? Anem a fotre una mica de merder una mica, perquè aquesta noia és la follonera d'aquest grup i ara vol sortir... Ah! Sí, va. És el primer pinxo també teu o no? No, d'est any sí, bueno, d'est any sí. D'on ets tu? De Vilallonga, igual. De Vilallonga, no? Del camp també, clar, evidentment. Del camp. Perquè pot ser molt llarg, saps, Vilallonga? I què t'ha semblat el pinxo? Està bo. Alguna millora, alguna cosa que milloraries dels grans pinxos de Reus? Ho trobes car? Trauries la beguda? Se veu més que es menja. Sí. I és de les que consumeix cervesa o vas bevent aigua? Com ho fas, això? Cervesa. I també acabaràs amb un gin tònic? Probablement, sí. Ja veiem que ella també acabarà amb un gin tònic aquí ara mateix. Amb un gin tònic també acabarem? Sí, home, i tant. Sí. De Vilallonga també? I alguna cosa milloraries també de Ganxet Pinxo? No, està tot bé, la veritat és que sí. Estem, no? Ha anat molt bé. Ben atesos, ràpid... Sí. Bé. Tenen preparat? Sí. Està bé, molt bé. Doncs ja veieu, des de Vilallonga del Camp venen a visitar-nos a Reus per disfrutar del Ganxet Pinxo. I amb aquests somriures que marxa tothom... Podem copiar algun pinxo per Vilatapa. Doncs, atenció que acaben de dir-nos ara mateix. Que esteu tots convidats a Vilatapes al juliol. Doncs ja veieu, si voleu variar una mica amb les Ganxet Pinxo, podeu anar també a part de Tarragona i de Reus, podeu anar a Vilallonga del Camp cap al juliol, no? Doncs no res, seguim de ruta amb el Ganxet Pinxo amb Francesc Torres Showman, de Carpe Diem Televisió. Som-hi! Doncs ens trobem ara mateix aquí on estan els xiquets de Reus, al bar. Avui ens hem trobat la Carme. Bona nit, Carme. Bona nit, què tal? Que m'ha dit que és periodista, aquesta noia. Soc periodista, però de moment sense feina, però bueno, algo trobarem. Igual amb aquest vídeo, igual t'ha sortit alguna feina, Carme. Potser tenim sort. Benvinguda serà, I tant, que sí. D'on ets tu, Carme? Soc de Benissanet, un poble de la Ribera d'Ebre, però treballo aquí a Reus. I has vingut especialment per fer Ganxet Pinxo amb algú o...? Treballo aquí a Reus i res, hem acabat la feina i hem dit, mira, anem a fer algun... Doncs anem a provar això del Ganxet Pinxo. Ja vaig venir la setmana passada, perquè això va començar la setmana passada, però aquesta hem tornat. És divendres a la nit que fem beure i un pinxo, sí. És la primera vegada que fas un Ganxet Pinxo o ja havies vingut a altres edicions? Vaig venir a l'edició que vam fer a l'octubre, crec recordar octubre-novembre, i ja també vaig fer unes quantes tapes. I ara repetim. Sí, ja em portes ja unes quantes també ara d'aquesta nit menjades també, de Ganxet Pinxo. Aquesta setmana encara no, perquè és això, m'has agafat que sortim de la feina, però la setmana passada em van fer a 3 llocs. I molt bé, realment, és una bona iniciativa. Vull dir, la gent... He trobat gent que ha dit, ho trobo car. Dic, car, una tapa més un beure? Dic, no, és car. Vale, que està clar que no menjaràs d'aquella tapa, que hauràs d'anar a sopar més, però que sí, sí. I és de la que consumeix sempre cervesa o vinet i acaba amb aigua? Com ho fas tu, això? No, com ho fas per menjar els pinxos? Com ho fas tu? Jo pinxo més cervesa. Quan sé que el meu límit ha arribat, no demano ni pinxo ni cervesa, però és això, cervesa, sempre va bé. No és allò no és una canya, tampoc és una mitjana, que igual després si en 2 mitjanes ja en tinc prou i vaig cap a l'aigua, però de moment, que no canvi, vaig així, pinxo, cervesa. I t'atreveixes a muntar un Ganxet Pinxo però de Benissanet? T'atreviries? Algú vindria? És la meva pregunta. Jo ho munto si algú ve. El noi el tens, no?, per provar-ho? Sí. No, veiem, pel petit que és el nostre poble tenim molta bona gastronomia, vull dir, és provar-ho. Segur que faríeu molt de peix, potser, no? Peix, potser... No, perquè estem al costat del riu, però clar, el peix del riu... Estem al costat d'Ascó, nuclears, tot això, va ser que no, eh? Sí, fa susto. Fa susto. Igual et surt una cosa que no hauria de sortir. Però, bueno, tenim... Per exemple, som el primer poble, ja no només de la nostra comarca, sinó de tota Catalunya en produir fruita dolça. Mira, igual un Ganxet Pinxo de fruit dedicat a postres amb fruita dolça. Estaria molt bé, i molt original també seria. No? Una cosa que no s'ha vist. Doncs ja veieu, des de Terres de l'Ebre visiten Reus per disfrutar aquest Ganxet Pinxo. Molt bona nit, ara ens trobem al restaurant Les Arrels de Reus. Aquí hi ha molt de xivarri, molta gent per aquí dintre. És un dels Ganxets Pinxos més famosos de Reus. I aquí ens trobem aquestes noies molt tímides que no van sortir a l'entrevista que els vull fer, però intentarem que ens contestin l'entrevista. Tenim a la Mireia. Bona nit, Mireia. Bona nit. A la Montse, bona nit. Bona nit. Està enfadada. I la Eva. Bona nit. Heu vist, no? Aquest canvi estava fet... Bona nit. No res, és el primer pinxo d'aquesta nit o ja porteu bastants pinxos aquesta nit?
El quart. El tercer. Sí, ja veig que les germanes aquí feu la guerra. Quart, també, perdona. O sigui, ja veig que t'has demanat borratxa, em penso, Ja va borratxa. Vosaltres sou dels que consumiu sempre cervesa, vi, o acabeu, feu variants amb aigua? Com ho feu això vosaltres? Aigua i vi blanc. Cervesa. Quan ja no puc més, Coca-Cola. Coca-Cola. I quants foteu de pinxos més o menys, de mitjana? Depèn, no, jo crec que del 5 no passo. Depèn del dia. Depèn del dia. Sí, És a dir, sí. que demà avui fem això, demà... Però 6 com a molt. 6 com a molt. O sigui, tu fas dels ganxets pinxos de Reus, potser, no? No, no. O repeteixes també d'algun? No repeteixo mai. No repeteixes mai. I trobeu bé això del ganxet pinxo? Milloraríeu alguna cosa? Alguna pega, un suggeriment? Què veieu, vosaltres? Bueno, que potser haurien de ser una mica més generosos. Més generosos. A què et refereix? Més grans, llavors? Sí. Més quantitat? Perquè hi ha alguns que són superpetits, que no. Aquests jocs suposo que no els heu votat o què fareu? O també està bo, potser, no? Aquest pinxo també, encara que sigui petit, el producte que estan oferint. Et votes igual, però fiques menys puntuació. No, home, si està bo, sí que poses allí, però... És que he vist el de parla català. Votes per si et parlen català o et parlen castellà. Això ho he trobat bé. Jo he trobat molts locals que parlen en castellà o bé que s'han adaptat com els heu rebut vosaltres. Com ho heu vist, això, vosaltres? Home, la majoria en català, sí. Contesten en castellà i quan veuen que parles català et contesten en català. Molt bé. Doncs no res, us deixo que acabeu de disfrutar del gatxet pinxo i no emborratxeu-se molt, tampoc, d'acord? Ja és tard, no? Ja és tard. Les 11:30 de la nit. No res, Francesc Torres es despedeix des de les Arrels, des de Carpe Diem Televisió. I no res, això ha sigut el Ganxet Pinxo la temporada del març del 2014 i ben segur que ens veurem en la tradició d'aquest 2014. Gràcies i fins la propera.